Bon confinadía! Jo sóc Elia Garcia, de Relacions Ubuntu. Avui volia parlar de la piràmide de Maslow. És una teoria motivacional de la conducta humana que ens parla de que nosaltres, com a persones, ens comportem assolint una sèrie de necessitats que es dibuixen des d'una base primària com a necessitats fisiològiques, després de seguretat, socials, d'estima i reconeixement, fins a una cúspide de la piràmide de les necessitats de la nostra conducta com a persones humanes, que es tracta d'arribar a l'autorealització. Nosaltres, al llarg de la vida econòmica de l'últim segle, que és quan es va començar a parlar i practicar aquesta teoria motivacional, com hem anat step by step assolint tot això. Pensàvem que quan ja teníem cobertes les necessitats de respirar, de menjar, de beure, de sexe, ja podíem passar a la de seguretat, teníem una casa, teníem un lloc on descansar, tenim ja un reconeixement moral de les nostres necessitats ètiques i morals, físicament ens trobem bé, podem arribar a un estatus saludable, ens podem cuidar i per tant ja comencem a mirar per les nostres necessitats socials, d'afecte, d'estima, d'intimitat, de grup, de tribu, d'acord? Alguns hem hagut també de lluitar i ho hem aconseguit arribant a un quart nivell de necessitats de reconeixement, o sigui, la feina que estic fent se'm reconeix, tinc èxit, em respecten, em tenen confiança, em contracten per llocs importants, etc. I alguns fins i tot han arribat a el que es diu l'estatus d'autorealització. Ostres, tu, quin èxit que tinc a la vida, no? Em reconec que tinc molt d'èxit i soc molt feliç, no? Alguns de nosaltres tot això ho hem viscut i podem dir que en la nostra societat del primer nivell, del primer ordre, no? Doncs estem ahí, no? Què passa? Que resulta que nosaltres estem hiperconnectats. I sí, sabem que allà hi ha gent que, bueno, té problemes a nivell fisiològic, ni menja, com a l'Àfrica, no? Per exemple. O té problemes de seguretat, és que arriba un terratrèmol, arriba un tsunami i tot això es va en orris, no? Però bueno, això està molt lluny, no ens afecta, d'acord? Però ara ve un bitxet que dius, que no et deixo respirar, respirar, primer punt bàsic de les nostres necessitats, respirar. I no podem, de fet, no podem ni fins i tot relacionar-nos. Per tant, jo ara sí que estic respirant, tinc salut, però és que no puc estar en el nivell 3 perquè estic confinada sola a casa meva amb els meus gatets. No puc relacionar-me. Per tant, sí que puc tenir un èxit més o menys professional perquè continuo teletreballant, m'estic reinventant, però clar, amb les relacions humanes d'afecte no les tinc, perquè no puc abraçar els meus, no puc besar, no puc donar petons. Per tant, què m'està passant? Doncs jo crec que ara ens hem de reinventar. Aquesta piràmide de Maslow, per a mi, ja no funciona com a tal, com a piràmide, de si estic aquí és perquè ja tinc tot això. No, és que estic aquí, però ja no tinc res d'això. Per tant, i per què? Perquè estem hiperconnectats, perquè hi ha coses que s'estan fent en certes parts del món on estan aquí, que m'afecten a mi, que estava més o menys per aquí. Per tant, amb aquesta hiperconnexió ens hem de reinventar. Les relacions humanes han de reinventar-se. Jo crec que en les relacions Ubuntu, en aquelles que diuen jo sóc perquè nosaltres som. Jo puc estar bé, jo estaré bé si nosaltres estem bé. I aquest nosaltres
Ara resulta que no és el del veí, la meva família, la meva empresa, el meu cercle d'amics. És que la tribu ja no és una tribu local. La tribu és universal. Per tant, les relacions han de ser universals. Hem de cuidar això. No podem deixar en mans de ningú el nostre futur immediat, que comencen a inventar-lo avui mateix. Us convido a reflexionar ara en les relacions Ubuntu en com anirem assolint les nostres necessitats que han tirat enrere en certa manera i que ja no estan en una piràmide, sinó que està hiperconnectat en múltiples dimensions. Moltes gràcies i fins aviat.